Jo des de ja ben menudet jugava a futbol perquè mon pare, la seva afició era jugar a futbol i jo sempre anava a veure'l jugar. I res, i als 13 anys va ser quan ja me'n vaig anar fora de Xàbia, que me'n vaig tenir que anar a les categories inferiors del Villarreal. I bueno, va ser una decisió per a mi fàcil, però per a la meva família un poc difícil, perquè ma mare pensava que amb 13 anys era molt jove per anar-me'n de casa. Lo primero, òbviament, és la família, els amics, és el que més tira en falta, no? Després, la platja, el poder eixir-me en la barqueta a pescar, que és un hobby meu, anar a sopar a un restaurant mirant la mar. Xàbia sempre ha sigut un poble que s'ha dedicat molt a l'esport i bueno, exemples com David Ferrer, com Hortolà, com Rafita en la vela, com molts més que ara no em venen al cap, però que és algo que a dia d'avui tots som orgullosos de dir que Xàbia té molts deportistes. A mi m'encanta, perquè què vas que he dit jo de la gent del meu poble, no? I més quan porto visquent fora de Xàbia molt de temps. Jo crec que la gent de Xàbia és molt campechana, molt humil, i a part és molt bona gent, és super acogedora, que a la gent de fora també es tratem per igual, i tot això fa que Xàbia al final vagi creixent tant al pas dels anys, perquè la gent sempre que ve repeteix. De Xàbia podria dir-te'n mil, m'agrada tant. A mi, per exemple, el port m'encanta, no? Perquè sempre de menudet, com m'abuelo era pescador, sempre me n'anava al port a pescar o en la barqueta. Però te'n puc dir mil, la Caleta, per exemple, és un lloc preciós. La platja de la Granadella, jo trobo que és algo que te'n pots anar a Riviera Maya o alguna d'estes que jo no la canvie per la Granadella, no? Però, sin embargo, algo que també m'encanta és caminar pels carrers de Xàbia, del poble, no? En el casc antic, és algo també molt bonic, i també n'hi ha restaurants xulos on també es menja molt bé. Molta gent jove, i jo conec gent de Madrid, de València, de tots els puestos, que venen a Xàbia també perquè saben que n'hi ha bons llocs per a passar-te-ho bé i fer-te algunes copetes amb els amics. Bueno, a mi és que les festes de Sant Joan sempre m'han encantat, perquè cau la fetge que jo sempre he tingut vacances, no? Entonces intente mai perdre-me-les. I a mi és que m'agrada tota la setmana, però sens dubte el dia que més m'agrada és el dia de les quintaes, perquè veus gent que igual en tot l'any no la veus, de normal sol eixir quasi tot el món eixe dia, ja de bon matí estem esmorzant tots els amics, vas al baret dels bous i ja et trobes a tot el món. Jo eixe dia no el canviaria per res del món, però també sens dubte la de les festes del Loreto, les del port, perquè veure bous a la mar crec que només es pot veure a Xàbia o inclús a Dénia, no? Jo penso que aquestes festes són les que destacaria. A mi és que Xàbia em pareix ideal per a vindre de vacances i per a viure tot l'any, no? Però a estiu crec que ja ho he comentat abans, que ve moltíssima gent, perquè Xàbia és que ho té tot. El clima que té, tens platja, tens muntanya, tens bons llocs per anar a menjar, per a mi és una ciutat molt completa, i no ho dic perquè siga la meua Xàbia, no?